Els objectius d'aquests projectes són els de recopilar tots els mapes existents i posar-los en un mateix sistema de classificació, detectar-ne els buits, calcular la superfície dels hàbitats i avaluar-ne la conservació. Es tracta de la primera passa per crear un sistema de comptabilitat ambiental de la mà, una passa que financia amb 30.000 euros la Fundació Miralles. Balears ha perdut moltíssima biodiversitat, però encara segueix sent una de les zones de la Mediterrània que està en més bon estat de conservació. I dins de les Balears, probablement Menorca sigui de les que està en més bon estat de conservació. S'ha perdut moltíssim i hi ha una pressió brutal, però en el context segueix tenint sent de les zones amb més potencial de la Mediterrània. La Societat d'Història Natural de les Balears s'encarregarà de la cartografia de l'entorn marí costaner de Mallorca, mentre que l'OPSAM durà a terme el de Menorca i les Pitiüses. Una iniciativa que es nodreix i també hauria de servir per concretar els punts de fondeig. Un exemple de la informació que s'emprarà deriva d'una feina recent del Consell d'Eivissa. Es va fer també una cartografia de fons marins per després poder també fer propostes d'ordenament per a aquests fondejos, d'acord amb la naturalesa dels fons. Aquesta feina també es completarà, aquella informació, aquells buits d'informació que tinguem, amb treball de camp puntual. Des de la Fundació consideren que Balears ho té tot a favor per esdevenir un referent de conservació marina a escala mundial. Amb aquest objectiu, enguany tenen previst dedicar 650.000 euros a diversos projectes. Per exemple, 250.000 es destinaran a la millora de les àrees marines protegides.